Bona tarda, benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per la presentació d'un llibre excepcional, si em permeten els autors que ho digui així. Aquest llibre, Pompeu Fabra, Vida i obra en imatges, que no sé si clou realment l'any Pompeu Fabra, perquè pot ser que hi hagi encara alguna activitat que s'escoli de l'any passat, però que si el clou molt bé, perquè és, tal com deia, un llibre magnífic. I un llibre que segur que ha donat molta feina als autors, a les institucions que els hi han prestat imatges i documentació, perquè, malgrat la importància de Mestre Fabra, per l'època en què va viure, i no diguem en l'exili, però sobretot també el primer terç del segle passat, la fotografia no era una cosa tan habitual com va ser posteriorment, de manera que trobar fotografies del mestre als despatxos, fent excursions, parlant amb altres protagonistes importants de la intel·lectualitat catalana, de polítics, etc., no és fàcil. De manera que, en aquest sentit, l'obra és, ja, si no l'han vista, tindran l'ocasió de veure-la ràpidament, és magnífica, i la feina dels autors, no sé si els veig molt exaurits, molt cansats, segur que ha estat important. Hi ha dues o tres coses que voldria comentar. Una d'elles és un dels títols d'algun capítol. El mateix Fabra deia en un dels seus molts biògrafs, perquè ha estat una de les persones més biografiades, això ho diuen i en fan la llista els autors, deia: jo sóc un home gris, no, la meva vida no té importància per ser biografiada. Segurament, així és com l'encertava en moltes coses, amb aquesta no la va encertar. No només ha estat l'home més biografiat, més homenatjat, potser no el que té més carrers i places a Catalunya i als Països Catalans, però déu-n'hi-do, i això també se'n fan ressò els autors. I una de les imatges del llibre, a mi m'ha agradat especialment, el mostra a les oficines de l'Institut, quan eren al Palau de la Generalitat, en 3 o 4 anys de diferència. Naturalment, aquests anys de treball es noten, la cara se li veu desmillorada, s'ha fet gran, però també la imatge ensenya tota una sèrie d'arxivadors que estan tancats, per tant no sabem si hi havia moltes o poques fitxes, però sí que ensenya uns prestatges que a la primera fotografia està buits completament, no hi ha cap llibre, i a la segona estan plenes de llibres. De manera que segurament no eren tots els llibres que manejava, que publicava Pompeu Fabra, però et dona idea que en aquell període curt, de pocs anys, la immensa feina que va fer, que després va continuar naturalment. De tot això ens en parlaran els autors del llibre, que són en David Paloma i en Jordi Manent, i segurament els desvelaran alguns de les incògnites, de les coses que encara queden per... Jo els deia abans d'entrar que en una presentació prèvia aquí a l'Institut, em penso que era el volum especial que havia fet la Revista de Catalunya amb ells mateixos aquí a la taula, deien: encara queden coses per estudiar a Mestre Fabra. Doncs no ho sé, en aquest llibre no sé si queden moltes coses per estudiar a Mestre Fabra, em penso que ja deuen quedar ben poques. Doncs bé, res més. Senyor David Paloma, endavant. Molt bé, doncs bona tarda i moltes gràcies a tots per l'assistència. Molt honorable president Jordi Pujol, president de l'Institut d'Estudis Catalans, gràcies per la presentació i per l'acolliment. Directora General de Política Lingüística, gràcies per haver enfilat i per haver aconseguit un any Pompeu Fabra tan esplèndid, ple d'activitats arreu, i per acompanyar-nos també avui a la presentació d'aquest llibre.
Gràcies també a la Diputació de Barcelona, a l'Arxiu Nacional de Catalunya, a l'Arxiu Fotogràfic de Barcelona, al Centre Excursionista de Catalunya, gràcies a l'Arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans, gràcies a l'Oriol García Quera i a la Gemma Poner per la vostra col·laboració. En el llibre hi ha tots els agraïments institucionals i 52 agraïments personals que, si m'ho permeten, ara no esmentaré més enllà dels que ja he dit. Hem quedat amb Jordi Manent, que jo els explicaria per sobre l'estructura del llibre i que ell abordaria amb més detall les imatges. Començo amb unes informacions generals. Avui presentem un àlbum de fotografies, n'hi ha gairebé 500, dedicat a una figura excelsa de la cultura catalana, de la nostra llengua, Pompeu Fabra. I amb això estaria gairebé tot dit. Un àlbum com tenen Francesc Macià, J.B. Foix, Joan Coromines, Lluís Companys, Jaume Vicenç Vives, Mercè Rodoreda, etc. I a partir d'ara també Pompeu Fabra. Un àlbum com encara no tenen grans polítics i polítiques del nostre país, escriptors i escriptores, historiadors, historiadores, científics, intel·lectuals de les terres de parla catalana. És un deute que algun dia haurem de retre a aquests grans personatges, que algun dia la generació que encara tenim viu el sentit de l'admiració l'haurem de plasmar. Els autors estem contents d'haver arribat aquí, contents de tenir a les mans una obra ben editada, i això és mèrit de l'editorial Basa, de la família sobre què és, i contents de veure el resultat de molts esforços, moltíssims, jo diria que inversament proporcionals a les desavinences que hem tingut el Jordi i jo, que han sigut poquíssimes. Contents que a la portada hi hagi el logotip de l'any Pompeu Fabra, perquè ens fa pensar que hem coincidit en l'àmbit d'actuació de l'any, ni que siguem ja el 2019 i que estrictament s'hagi acabat l'any. Potser estaríem més contents que el llibre hagués sortit fa un any. O potser no, estaríem, perquè si hagués sortit fa un any hi hauríem perdut la salut. I de moment això ho hem salvat, perquè la salut sempre s'espatlla, però de moment ho hem salvat. Estem contents de plegar per primera vegada en un sol volum el 95% de les fotografies que existeixen sobre Pompeu Fabra, de les quals es té notícia, i força d'aquestes són inèdites. Modestament els dic que hem volgut trobar un equilibri entre text i imatge, fins i tot els diria un agradable desequilibri en favor de la imatge, perquè estem parlant d'un àlbum, i que hem aspirat a tenir un estil comú en tot el que té a veure amb el text escrit. A hores d'ara gairebé no el sabria dir jo mateix qui ha escrit què, i això entenc que és un mèrit. L'obra s'estructura en 5 capítols: la vida, un lingüista genial i proactiu, l'obra, biografies i retrats, i el país, una hora Fabra. En el capítol 2, el del lingüista genial i proactiu, expliquem quantes llengües sabia Pompeu Fabra, en quins diaris i revistes va escriure. Presentem Fabra com el gran divulgador d'un subgènere del periodisme, que avui prou conegut, però que no pas en temps de Fabra, que era el de les converses amb els lectors, les famoses converses filològiques. Quins viatges va fer per les terres de parla catalana i quins per l'estranger? Les càtedres, els deixebles, els jurats, els tribunals, les ponències, els càrrecs, els nomenaments, les presidències, els manifestos, les adhesions, els textos que va signar, la seva relació amb l'associacionisme, els homenatges a què va assistir, els campaments, les excursions, les tertúlies, els gustos, les aficions, tot això és el capítol 2. Ell, Pompeu Fabra, que va deixar dit que era un home gris, sense relleus, sense biografies, però que també va dir altres frases, de més o menys potents, que el lector anirà trobant en el llibre. Per exemple, jo en dic tres. Per exemple, cal estudiar bé la llengua viva, cal estudiar bé la llengua antiga. I Bilbao em cau a sobre, de la seva etapa a Bilbao, o me'n vaig a morir a França, etc. Els mentiria si els dic que hem volgut trobar un equilibri entre els 5 capítols. Més aviat seria un agradable desequilibri en favor de la vida i l'obra, perquè la vida i l'obra representen el 80% del llibre. Hem intentat, i em sembla que ho hem aconseguit, ser honestos. Si el llibre diu vida i obra en imatges, doncs bàsicament hi trobaran
vida i obra en imatges. L'àlbum hauria pogut ser més extens si en el capítol 5, El país honora Fabra, haguéssim recollit totes les imatges que tenim de monuments, plaques, medalles, medallons, monedes, segells, matasegells, sobres, banderins, ceràmica, rajoles, suros, bustos, escultures, aquarel·les, làmines, auques, pòsters, postals, catifes de Corpus, nadales, adhesius, rajoles de xocolata, rutes, calendaris. Fixin-se, i fins i tot ara una llibreta groga, que la llibreta és groga, i amb una faixa que recull una altra gran frase de Pompeu Fabra, que jo la vaig sentir per primera vegada, el Jordi ja ho sabia, i vostès també la sabran, però jo la vaig descobrir per la directora general. El només tindrem el que nosaltres sapiguem guanyar, això és el que diu la llibreta. Es pot començar a mirar el llibre pel capítol 5, per aquest. Els deia que hem intentat ser honestos en relació amb el contingut títol i Jordi Manent els explicarà també l'honestedat pel que fa a les referències. El llibre també conté descobertes. Per exemple, la participació de Pompeu Fabra en condició de químic en la comissió d'estudi de la qualitat de l'aigua que abastia la ciutat de Bilbao, el 1912, en condició de químic. Això és una descoberta de la Mònica Montserrat. Els enregistraments, les pel·lícules, les noves tecnologies, la comparació de 3 anys Fabra, 2018, 1968 i 1998 i 1968. I això els puc dir, jo sí que me'n recordo que ho va fer el Jordi, això està molt ben fet, aquesta part, la resta també, però vull dir, anem fent. Hi ha altres detalls de dades, d'imatges, de precisions. Els diria que entre línies, però també de manera explícita, se'ns nota l'admiració cap a les persones que estudien, que difonen la vida i l'obra de Pompeu Fabra, que ho han fet des de fa molts anys i que ho continuen fent ara. Penso en alguna referència directa a Jordi Ginebra, però també penso en Jordi Mir, també penso en Albert Gené, en Josep Morgades, en Mila Segarra, en tots els que heu fet la feina que heu fet i la continueu fent. Dit això, jo potser acabaria, però de fet li vaig demanar permís al Jordi perquè em feia una especial il·lusió ensenyar-los algunes imatges de l'exili, concretament 6, el capítol de l'exili, potser n'hi ha més de 80. M'agradaria, Jordi, si pots ensenyar la primera, aquesta, una foto familiar, possiblement de l'any 44. Hi veuen asseguts als extrems Dolors Mestre i Pompeu Fabra, al mig els dos nets grans, Carles i Mercè, i les filles, i el gendre, darrere, Ferran Rahola. És l'exili. Per arribar aquí, Fabra, la seva família i tanta altra gent van emprendre penosament el camí de l'exili fa 80 anys. Van passar la frontera amb dificultats, van arribar al Voló amb més dificultats i van entomar un dia a dia difícil, arriscat, precari. Fabra va rebre ajuts de familiars, d'amics, d'un fràgil govern català a l'exili i aquesta, malgrat tot, és una foto de felicitat, una foto de victòria. El que havien passat el 39 ja quedaven una mica enrere, però continuaven a l'exili. Com també ho és aquest altre, naturalment, Fabra amb el net gran. Entre el 39 i el 44 han passat moltes coses i el llibre els ensenyarà la desaparició de tota una generació. Veuran fotos de Fabra en l'enterrament de Maria Comas, muller d'Antoni Rovira i Virgili, a Montpeller l'any 42, de Fabra en l'enterrament de Joan Casanovas, president del Parlament de Catalunya l'any 42, a Perpinyà, de Fabra en la descoberta d'un monument en memòria del president Companys en el 4 aniversari de l'afusellament, un acte que va tenir lloc a Perpinyà l'any 44, i a més de l'exili, la Guerra Mundial. Fabra va viure l'estiu de l'any 44 la matança de Vallmanya, a Prada, on vivia a 4 passes del seu carrer. Es desperta un dia la població amb morts al mig de la plaça, la guerra, els maquis, els alemanys. El primer govern de la Generalitat de Catalunya a l'exili, la foto és del 13 de gener del 46, de fet la constitució del govern és anterior, aquí veiem Carné, Pissunyer, Fabra, Irla, Comorera i a l'extrem de la dreta Rovira i Virgili, la primera i única vegada que el govern sencer es va poder reunir, Fabra dimitiria com a conseller el 22 de gener de l'any 48, després de la mort de la filla. Cal associar-hi en aquesta fotografia les dues cartes de Pissunyer a Fabra, quan li diu Pissunyer, us demano de ser en un govern d'unitat catalana. I com Fabra no responia, li torna a escriure a Pissunyer i li diu, passat l'estiu pel mig, vos no podeu mancar
en el govern. I Fabra respondrà: no puc dir-vos que no, però tampoc no us puc dir que sí. Però acabarà sent que sí, perquè també en paraules de Carles Pissunyer, a l'exili, Catalunya és per damunt de tot la llengua. Aquí tenen la famosa foto de la Setmana d'Estudis Catalans d'abril del 47, és a l'Espai Fabra, és la foto on a part de Fabra s'hi distingeixen tot de personalitats, ara Pau Casals, Josep Pallach, Joan Alavedra, Ribert Barrera. És la foto que va fer Josep Palau i Fabra i que poc temps després es lamentarà d'haver-la fet, en lloc d'haver-la fet fer, perquè ell no hi surt aquí en aquesta foto. I finalment aquí veiem un Fabra, no, finalment no, aquí veiem un Fabra vellet de l'any 48, la fotografia la conservava Joan Coromines, però qui la va fer és el fotògraf Puig de Perpinyà. Hi ha en el llibre una secció, que recorre diferents capítols i que es titula En primer pla, en què es destaca Fabra en primer pla. Em sembla que està ben trobat. I l'última, ara sí, és la del nínxol on enterren Fabra, el de la primera tomba, cedida per la família Soler Mateu. Les despulles de Fabra s'hi van estar aquí fins al 1974, després es van traslladar. A la ruta Pompeu Fabra, per Prada, expliquem les tres ubicacions de la tomba del mestre i les circumstàncies de cadascuna d'aquestes ubicacions. A mi em feia gràcia ensenyar-los unes poques fotos de l'exili, gràcies Jordi pel permís, perquè em revela que tinguem avui, tal com fa 80 anys, persones exiliades per les seves idees i que tinguem també avui persones empresonades per les seves idees. Per les seves idees, Llibertat, presos polítics. Gràcies, David. Jordi, endavant. Molt honorable president Pujol, senyor Joan Domènech Ros, president de l'Institut d'Estudis Catalans, senyora Esther Franquesa, directora general de Política Lingüística, Berenguer Vidal, responsable de l'arxiu del Centre Excursionista de Catalunya, Oriol García i Gemma Pauner, col·laboradors del llibre, dibuixants, familiars i amics de fotògraf que ens heu proporcionat material per a l'àlbum, amic David, amigues i amics. Abans que res, volia destacar la generositat, subratllo generositat, amb què en David i jo ens hem trobat a l'hora de dur a terme aquest àlbum Fabra. Generositat no només per les institucions que hi col·laboren i els seus treballadors que ens hi han ajudat, sinó també de ninotaires que han dibuixat Fabra, de familiars i amics de fotògraf, coneguts o no, que ens han cedit fotografies de Fabra per estampar en el llibre, així com diversos estudiosos fabrians que ens han ajudat amb algunes informacions. Abans de passar a mostrar-vos algunes fotografies del gramàtic que trobareu a l'àlbum, voldria donar-vos algunes dades. Hem consultat 40 arxius, a més d'unes 35 revistes i diaris, la majoria ja extingits, d'on hem tret fotos de Pompeu Fabra. El llibre conté, tal com ha dit en David, 500 fotografies, de les quals 225 hi surt Fabra, i d'aquestes 225, prop d'un centenar són inèdites, molt poc conegudes o desconegudes, és a dir, que es troben en alguns arxius i que fins ara ningú no les havia publicades. També hem reproduït 70 dibuixos de diversos ninotaires i pintors que han dibuixat o han pintat el mestre. La resta de fotografies corresponen a domicilis del lingüista, fotografies d'entorn, documents, altres personatges coetanis a Fabra, institucions, portades de llibre, etc. Aquest és l'àlbum complet de Fabra. Complet no es pot afirmar mai, ja que sempre surten noves troballes, sortosament. Tanmateix sí que podem dir que hem reproduït la gran majoria de les fotografies que hem trobat. Només hem descartat aquelles molt borroses o de mala qualitat, majoritàriament del Fabra excursionista o de l'època de l'exili, i també aquelles fotos molt semblants, és a dir, diverses fotografies d'una mateixa seqüència. Després també hi ha algun cas específic, com el cas d'alguna foto fabriana que sabem que hi ha a l'Arxiu Centelles, dipositat a Madrid, i que la burocràcia espanyola ens ha posat moltes traves per poder-la adquirir. Per cert, un greu error, perquè aquests impediments l'únic que fan és posar traves a la divulgació de l'obra del fotògraf en qüestió. Personalment he de dir que treballar en aquest àlbum ha estat apassionant perquè
entre d'altres coses, ens ha permès descobrir grans fotògrafs catalans i també grans fotoperiodistes de l'època. Després els citarem. Per tant, homenatjar aquest llibre no només homenatge a Pompeu Fabra, sinó també que el considerem un homenatge a tots els nostres grans fotògrafs catalans. Voldria destacar que en l'àlbum hi ha també recerca històrica, no només dels textos escrits, sinó en els peus de foto pel que fa a la localització de llocs, anys, descripció de personatges i context històric. En la majoria dels casos hem identificat les persones que sortien a les fotografies, però no sempre. Així que, en general, en força casos hem ampliat sensiblement la informació que se'ns havia proporcionat des d'arxius o revistes. Però això no té cap mèrit, de fet, és la nostra feina. Hem volgut ser molt curosos i molt honestos pel que fa a les referències dels drets d'autoria i dels drets de reproducció i sempre que ho hem sabut o ho hem descobert, els hem citat. En cas de desconèixer l'autor de la fotografia, hem posat autor desconegut i al costat les sigles DR, que vol dir drets reservats, per si posteriorment surt a la llum l'autoria de la fotografia. Hem actuat de la mateixa manera pel que fa als dibuixants, la majoria dels quals se'n sap l'autoria. També ens hem trobat amb la problemàtica que més d'una trentena de fotografies són diversos els arxius que, de bona fe o a causa del desconeixement, pensen que entenen els drets de reproducció. El que hem fet és buscar la font original, és a dir, l'autor i, conseqüentment, la cessió d'aquests drets en els arxius que legalment hi tenen la potestat. A continuació, el que farem és un piscolabis d'algunes de les fotografies que trobareu a l'àlbum i començarem per una mostra dels grans fotògrafs que han retratat Pompeu Fabra en un primer pla, sobretot en un primer pla. Cal subratllar, això és important, una cosa que jo no en tenia prou consciència, la quantitat de nissagues que hi ha en aquest món dels periodistes, que és un fet realment recurrent. Començarem per aquesta fotografia de l'Adolf Mas, feta per Adolf Mas, de l'octubre de l'any 6, en ocasió del primer Congrés Internacional de la Llengua Catalana, on Fabra, com es pot comprovar, elegant com sempre, però jove. Josep Brangolí i Soler, un altre dels grans fotògrafs catalans, que el van seguint al seu ofici els seus fills Joaquim i Xavier, va fotografiar Fabra vers 1930-1932 a les oficines lexicogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans. Amadeu Mariner, que signava Badalac o Amadeu, el seu germà es deia Josep i signava Mariner, també era fotògraf, va fer aquest retrat de Fabra dels anys 20 que ho va reproduir l'Eco de Badalona. Josep Maria Sagarra i Plana, no té res a veure amb l'escriptor i dramaturge Maria de Sagarra, el va fotografiar també l'any 34 en aquest lloc no identificat, és una foto aquesta, bastant coneguda. Un altre dels grans fotògrafs catalans, Gabriel Casas i Galobardes, en una fotografia clàssica dels anys 30 i que va ser oficial de l'any Fabra, del primer any Fabra del 1968, a través d'aquí se'n va fer, el que em deia el Jordi Mir, un cremat que va servir per divulgar abastament unes postals en l'any Fabra i que tantes entitats i institucions van repartir. Aquesta fotografia és de Josep Andreu Puig Ferran, un fotoperiodista també important de l'època. És de l'any 34 en un lloc no identificat. Un altre gran fotògraf, Pere Català i Pic. El seu fill, també fotògraf, va ser Pere Català i Roca. Aquesta és de Pere Català i Pic. És una fotografia de l'any 38, feta al despatx de l'Institut d'Estudis Catalans. Una fotografia doncs, també bastant emblemàtica i coneguda. Aquesta fotografia segur que no el sonarà perquè fins ara restava inèdita, és una fotografia del Fabra de l'exili, retratat pel perpinyanès Jean Rivière, és del maig del 45. Fabra és al costat del batlle de Perpinyà, Fèlix Mercader. I aquesta és una altra fotografia d'un fotògraf de la Catalunya del Nord, en aquest cas el fotògraf oficial de Prada, Pere Ribas, que va fotografiar Fabra el febrer del 48, per tant, pocs mesos abans de la seva mort. I en aquest primer repàs de fotos de primer pla de Pompeu Fabra hi ha aquesta fotografia d'autor desconegut, un primer pla doncs, amb un Fabra amb una mirada una mica inquietant. La fotografia és de 1914 i la va publicar l'Eco de la Treballadora.
Realment, quan la vam veure, ens va sorprendre, perquè en algunes de les fotografies no sembla que sigui Pompeu Fabra. L'he deixada al final per causar sensació. Bé, ara continuarem destacant les facetes de Pompeu Fabra. Ara hem vist un Fabra en primer pla i ara veurem que aquest home, amb aquesta vida tan grisa que ell deia, doncs era un home polifacètic. En primer lloc, ens trobem amb el Fabra professor. A veure, des del públic, és a la seva esquerra, és el primer de tots, aquest home amb bigoti. Ens va costar de reconèixer-lo. És una fotografia de finals del segle XIX, la primera o la segona fotografia de la qual es té referència de Fabra. No sap si és la primera o la segona fotografia, i aquí surt amb el Bartomeu Galí, que van tirar endavant aquest col·legi politècnic del qual va ser professor Fabra durant uns anys. Passem en aquesta fotografia, és un homenatge a Pompeu Fabra, com ha anomenat fill adoptiu de la ciutat de Badalona. Aquesta fotografia és del 28 de gener del 34, és bastant coneguda. I bé, tenim en Ventura Gassol, el conseller de Cultura, l'alcalde de Badalona, Pompeu Fabra, i el filòsof Jaume Serra Unter, que a mi, quan el veig, em fa pensar en Andreu Mascolell, perquè té una semblança raonable, però és veritat. Després tenim aquesta fotografia, que és ben curiosa, de Fabra, també d'autor desconegut, bastantes de les fotografies són d'autor desconegut. És una foto en què Fabra està plantant un test, porta la pipa a la boca i és a Viladrau, és vers 1935, ve de la Fundació Bofill i Mates, de Bofill i Ferro, de Viladrau. I aquí una altra fotografia de Viladrau, el mestre en Jaume Bofill i Mates, fumant un cigarret, en aquest cas, a Mas Rosquelles. El Mas Rosquelles es conserva prou bé, i també aquesta balconada, hi vaig ser fa uns pocs mesos i, per tant, no ha canviat massa, per sort, es conserva. Una altra fotografia també a Viladrau, en la qual Fabra, Pompeu Fabra, hi tenia certa presència. Aquesta és una fotografia del fotògraf Josep Badosa, de l'any 1928. Fixeu-vos, és a les oficines lexicogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans, les prestatgeries, que són buides, al qual parlava el president, i Pompeu Fabra aquí no té gaires cabells blancs, però a la següent fotografia doncs veieu que les prestatgeries són plenes i Fabra ja li han sortit bastantes canes. Aquesta fotografia concretament és d'Alessandro Merletti Quaglia, un fotògraf d'origen italià que es va establir a Catalunya, i el seu fill era Camilo Merletti Carriba, que també era fotògraf. És de l'any 34, al mateix lloc de l'Institut d'Estudis Catalans. A continuació, una fotografia preciosa, molt bonica, molt coneguda, de Pompeu Fabra amb Josep Miracle. És de l'any 32, l'autor és en Gabriel Casas i Galobardes, i hi ha una altra fotografia de la mateixa seqüència. I aquesta és l'única fotografia que es coneix de Fabra amb una bandera independentista en un campament del grup local de Badalona, de Palestra. És de l'abril del 33 i l'autor és desconegut. I ara entrem amb el Fabra pres polític. La història es repeteix, per desgràcia. Fou detingut durant un mes al vaixell Uruguai pels fets del 6 d'octubre. Recordem que els fets del 6 d'octubre van provocar 73 morts i més de 2.500 detinguts, la gran majoria al vaixell Ciudad de Cádiz primer i després al vaixell Uruguai, entre els quals Fabra. Ell aquí al costat té l'alcalde del Prat de Llobregat, Josep Gibert, i el regidor de Cultura, també de la mateixa Ajuntament, Joan Bruixola. I passem al Fabra excursionista, als campaments de Fabra Arnalot, al Pallars Sobirà, entre l'any 27 i l'any 35, no es pot datar més perquè hi va haver durant diversos anys consecutius aquests campaments. Veiem aquí un Fabra esportiu, com també veurem aquesta foto que té molta gràcia, d'un Fabra nedador. N'hi ha un altre que se'l veu nedant, avui no l'hem triada, l'haureu de buscar al llibre. I aquesta fotografia és del 24 d'agost del 30 a Tossa de Mar, en un campament també de Palestra. L'acompanyen, aquest del barret és el Lluís Nicolau d'Olver, i la foto és del Gabriel Casas i Galobardes. I aquí tenim una fotografia bastant coneguda del Fabra polític, és un acte de lliurament al president Francesc Macià de les targetes d'adhesió a favor de l'Estatut d'Autonomia del 32. Fabra representava Palestra, n'era el president, i l'Estatut va ser retallat. Us sona la música? Bé, l'autoria de la fotografia és del fotògraf de Josep Domínguez. Una dada rellevant. Fabra va ser retratat amb tots els presidents de la Mancomunitat i de la Generalitat de Catalunya, amb tots, i surt,
I també es va escriure amb gairebé tots ells, menys un. Però surten fotos en Prat de la Riba, en Puig i Cadafalch, en Francesc Macià, en Lluís Companys, en Josep Irla i en Josep Tarradellas, Tarradellas abans que fos president. I aquí tenim el Fabra conferenciant, és una foto de Carlos Pérez de Rozas Masdeu. Senyalo el segon cognom perquè va tenir un fill que es deia Carlos Pérez de Rozas i Sáenz de Tejada, que també va ser fotògraf, i alhora aquest va tenir un fill que es deia Carlos Pérez de Rozas Arribas, que és viu, que també és fotògraf. Per tant, la nissaga Pérez de Rozas pel que fa a l'àmbit del ram de la fotografia. Aquest és un dibuix fins fa poc inèdit que l'Oriol García Quera va tenir la gentilesa de fer-nos per l'ocasió de l'àlbum de Pompeu Fabra i que surt reproduït a l'àlbum. Fabra, un home de diàleg, és una foto de Josep Grangolí del 23 de març de l'any 30, una recepció dels intel·lectuals castellans que el 1924 van signar un manifest en solidaritat amb la cultura catalana, que evidentment va rebre diguem, les patacades provenients de la dictadura Primo de Rivera. Fabra és al mig i aquí hi ha Ramon Menéndez Pidal i altres fotògrafs i altres intel·lectuals castellans que en aquell moment doncs, van donar suport a la situació catalana. Aquí tenim, aquesta foto és molt curiosa, s'ha descobert fa poc, l'arxiu de Valls, no sé si es fixen què fa Pompeu Fabra, està menjant calçots, sí senyor, el Pompeu Fabra popular també el tenim, menjant calçots a Valls, vers 1925-1930. La foto no s'ha pogut trobar més bona resolució, però bé, es pot veure. I aquí una foto, a mi m'agrada molt aquesta fotografia, molt, molt bonica, com a president de la Unió Catalana de Federacions Esportives va assistir a la cursa Jean Buin i és una fotografia de Joan Andreu Puigferran del gener del 35. Una fotografia també molt poc coneguda. I ara acabaré amb el Fabra dibuixat, una mostra, penseu que hi ha 70 dibuixos, i per tant aquí només n'hem triat 4. El primer dibuix que es coneix sobre Pompeu Fabra és aquest de l'any 7, anònim, no se'n desconeix l'autoria, publicat a l'Esquella de la Torratxa l'any 7, com deia. Una altra mostra, aquest dibuix de Jaume Passarell, escriptor dibuixant, que és dels anys 30, es va publicar l'any 34 en una publicació de Badalona. Una pintura del pintor Lluís García Oliver, que es conserva al Centre Excursionista de Catalunya. I finalment un dibuix molt recent de la ninotaire Cristina Los Santos que es va publicar a Cavall Fort amb unes vinyetes, un petit còmic, el juliol de l'any 2018. I acabo doncs amb els agraïments a l'editor en Santi Sobrequés, també l'Agustí Sobrequés, a la dissenyadora Elena Herreros que realment ha fet una feina extraordinària, ha fet brillar el llibre des de la maquetació, als correctors Jaume Obreda i Vicky Nebot, els quals han fet molt bona feina, com deia els col·laboradors Oriol García i Gemma Pauner, a totes les institucions que hi han col·laborat, Generalitat de Catalunya, Diputació de Barcelona, Institut d'Estudis Catalans, Arxiu Nacional de Catalunya, Arxiu Fotogràfic de Barcelona i Centre Excursionista de Catalunya, i a tots els arxius i famílies que ens han cedit fotografies. Sense tots ells i la seva generositat, aquest àlbum no hauria estat possible. Evidentment, també un agraïment per la col·laboració que ha estat boníssima, del David, entre el David i jo. Sapigueu que totes aquestes fotos i moltes més les trobareu en aquest àlbum Pompeu Fabra, ara només us queda comprar-lo. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi Manent. Senyora directora general Franquesa, endavant. Bon vespre a tothom, molt honorable president. President de l'Institut, professor Paloma, Jordi Manent, senyores i senyors, l'any Fabra no s'ha acabat. Aquesta és la primera conclusió que podem dir així d'entrada. El govern de la Generalitat, com vostès saben, va decidir de manera solemne el 2017 que l'any següent, el 2018, seria dedicat a la memòria de Fabra per commemorar el seu 150 anys del naixement. El govern tenia molt clar que el lingüista que va ser precoç
però enginyer de formació, havia de ser recordat pel prestigi intel·lectual que tenia, per l'obra realitzada i també per l'exemplaritat de la seva vida. No va tenir cap dubte la Generalitat a prendre aquesta decisió i durant el 2018 vam commemorar tot el país i més enllà, perquè tot el domini lingüístic ha commemorat aquest any Fabra, perquè vam convidar tothom des de la Direcció General de Política Lingüística, ens va semblar que calia que anés més enllà dels actes solemnes, naturals i normals que es fan a l'entorn dels anys, des de protagonitzat, sobretot, des de l'entorn administratiu i més polític i a vegades acadèmic, i vam convidar a tots els ens locals del país i a les institucions de Catalunya i de tot el domini lingüístic a compartir-la col·lectivament. I és evident que tot el país en ple, un país en un sentit genèric, hi ha respost en aquest moment. Estem preparant una memòria també visual, perquè no hi seríem a temps de fer una memòria escrita, que ens agradarà de poder-la presentar una mica més endavant, i veurem que realment l'any Fabra ha estat molt fructífer i, com deia el president, doncs potser es clou amb aquest àlbum, però no, demà al matí a les 9 serem aquí una altra vegada amb un acte Fabra lligat amb Fabra i ensenyament, a l'entorn de l'ensenyament. I encara ens queda un documental per estrenar que el farem allargar fins Sant Jordi, per tant tindrem any Fabra encara durant aquest any i jo crec que durant molt de temps, perquè moltes de les obres, moltes de les actuacions que s'han fet per poder-se quedar, per poder continuar explicant al món i en el nostre entorn més proper qui era aquesta persona que avui expliquem en forma d'àlbum. Hem fet més de 700 actes i projectes de tota mena, en alguns ens hi hem trobat amb el president per descomptat, amb en David Paloma, amb en Jordi Manent i amb alguns de vosaltres. Hem fet de tot, rutes fabrianes, amb la Mònica Montserrat, que és aquí al davant, a Bilbao, a Prada, a tot arreu de les cases on ara les podeu veure fotografiades o als entorns i als paratges on el mestre va viure. Hem fet exposicions que encara circulen, per tant encara s'està explicant qui era Fabra. Hem fet moltes conferències, s'han publicat molts articles, s'han fet dictats, cantates, titelles, s'ha fet de tot, ho explicarem una mica més endavant, perquè el que volíem era fer conèixer el talent indiscutible que tenia Fabra i l'esforç incansable que ell va posar al servei altíssim del país, perquè el va posar al servei altíssim d'endreçar la llengua, aquella llengua que era desmanegada, desgavellada, supeditada enormement al castellà després de segles de decadència i d'estar reclosa en àmbits únicament familiars i fora, foragitada, més aviat, seria més exacte de dir, foragidada de tot entorn formal. I el que va fer va ser transformar aquella llengua en una llengua moderna, en una llengua nacional, en una llengua universal. I és per això que mereixia que el país sencer li retés homenatge. Ell va fer que la llengua fos apta per a tota necessitat, per a les infinites necessitats que té una llengua de cultura, i ho va fer amb una finalitat molt clara, una idea molt gran, que a mi m'ha agradat d'anar recordant sempre que n'he tingut ocasió, que ho feia no amb la virtut que ha de tenir qualsevol lingüista, que és aquesta capacitat de rigor acadèmic. Aquesta no era únicament la seva finalitat, sinó que la seva finalitat més alta era que la llengua pogués ser feta servir per a tot i per a tothom. I per això, en un moment determinat de l'any, aquest en què començàvem, quan en Jordi Manent, en aquest cas, amb en David Paloma, m'havia proposat molts de projectes i me'n va proposar molts i hem pogut compartir tots els que ha estat possible, Jordi Manent un dia em va dir: tinc un projecte que és fer una història de Fabra, un llibre de Fabra amb fotografies. I jo d'entrada li vaig dir:
Doncs sí, mirarem de col·laborar-hi, perquè d'entrada el projecte era molt atraient i el resultat, evidentment, ja ho esteu veient per les fotos que avui ens han ensenyat i quan veieu el llibre, si encara no heu tingut ocasió, doncs veureu que l'encert del projecte era bo, l'encert de totes les institucions de donar-hi suport també ho ha estat i, evidentment, la feina que han fet aquests dos autors amb tots els altres professionals que han hagut de col·laborar-hi doncs, també és un resultat d'èxit. Jo crec que ens faltava, ens hagués faltat això, perquè tenim biografies, com deia el president, que expliquen a Fabra des d'un punt de vista més històric, des d'un punt de vista més divulgador. Tenim obres de tots els gruixos i de totes les característiques que expliquen qui era Fabra i la trajectòria personal i vital que ell va tenir i que el va transcendir i per això encara l'estem homenatjant. Però jo crec que si haguéssim acabat l'any Fabra, any Fabra amb cua, per dir-ho així, sense haver posat a l'abast de tothom fotografies, doncs hagués quedat un any escapçat, perquè acabarem fent una renovació d'un documental, però un documental es veu d'una manera determinada i en canvi un llibre com el que avui presentem jo crec que és un llibre que no deixa de ser un orgull de país. Jo crec que ho hauríem de dir així, un país que s'estima honora els seus referents i Catalunya el que ha de fer és honorar els seus referents i en allò que encara no ho ha fet doncs ho hem d'anar completant com el mateix professor Paloma ens estava dient. I de moment comencem per aquest àlbum, n'has dit alguns més que esperem que entre les institucions i les persones doncs, siguem capaços de tirar endavant, però en tot cas avui celebrem que tenim aquest àlbum amb gairebé 500 fotografies i moltes il·lustracions. Les il·lustracions són precioses, mireu-vos-les amb detall perquè són precioses. Aquí hi ha algun autor, però hi ha autors, evidentment, que van més enllà i de fotografies veureu que repassa tota la vida des del molt començament fins que arriba a l'exili i a la mort. Jo crec que és un llibre que ens quedarà a les mans per sempre, perquè a més és un llibre obsequi. I com a llibre obsequi doncs ens podem emplaçar a fer-lo córrer perquè sigui, evidentment, a totes les biblioteques, de totes les escoles, a tots els instituts, però a més jo crec que a totes les cases que tinguin un interès cultural. Ara sembla que us l'estigui venent, però jo crec que és així, és un llibre referent sobre un referent que és de tots nosaltres, perquè Fabra, com deia, és un homenot a la manera pleriana i jo crec que aquest passeig amb aquestes imatges per tota la trajectòria, com deia, vital de Fabra i explicant a més la gran obra que va fer, és a dir, combinant les dues coses, la vida i l'obra, com diu el mateix títol, d'aquesta manera tan descriptiva però encertada, jo crec que és gairebé la millor cloenda, encara que no sigui la cloenda de l'any Fabra. I és veritat que no podria parlar d'aquesta obra sense dir que les fotografies són boniques i les vas veient, però quan arribes a les fotografies que s'associen al que ha dit el professor Paloma de me'n vaig a morir a França, doncs allà t'hi quedes una mica aturat, perquè també hi ha totes les fotos de l'exili i a més s'hi veu també que Fabra no es va aturar. Fabra va continuar treballant fins que va morir a Prada, va estar treballant en el seu projecte majúscul de vestir l'arquitectura de la nostra llengua. I clar, potser si en el moment que imaginàvem l'any Fabra doncs hagués continuat la vida d'una manera natural, doncs aquest apartat no ens quedaria tan fixat a la retina, però com que som on som i el que ha passat és el que ha passat, doncs veiem que Fabra, com els nostres governants i dirigents polítics i cívics, són a la presó i a l'exili, com ja ha recordat David Paloma, doncs ens arriba molt més a prop, perquè
ens retorna la història, aquesta part de la història que se'ns fa real i propera i que no voldríem de cap manera haver de tornar a viure. Però ens ho hem de mirar des del punt de vista de la voluntat de l'any Fabra, també és aquesta, la voluntat de l'any Fabra era alçar-se tossudament per reconèixer Fabra amb tot el que això implica, fer saber qui era, però sobretot enfortir la llengua que ens vertebra, vertebra a tot el domini lingüístic. I aquesta era la finalitat, també gairebé diria jo que principal de l'any Fabra, que és que la llengua catalana sigui explicada amb l'excusa, evidentment, d'un referent gran com és Fabra, però que sigui explicada sobretot per ser reforçada. I això és el que preteníem amb l'any Fabra i hem de continuar, per tant, celebrant l'any Fabra perquè hem de continuar treballant per la sobirania plena de la llengua, com de fet Fabra va fer. Jo crec que serem mereixedors del seu llegat si, a més de fer aquestes obres que l'expliquen, doncs fem que la llengua continuï com ell volia, per a tots i utilitzada per a tothom. Si m'ho permeten, bé, jo d'entrada i abans d'acabar amb uns versos que m'agradaria de llegir, evidentment he de donar les gràcies a les 52 persones que hi han participat i celebrar que les 6 institucions que hi hem donat suport l'hagin fet, que l'editorial hagi fet una obra magnífica i que vosaltres dos, David Paloma i Jordi Manent, hàgiu treballat tan bé sense perdre la salut, que això no vol dir que ara no la perdeu una mica més. És veritat, ho diu, perquè quan hem fet un còmic, doncs s'ha presentat el còmic per tot arreu i això doncs és un no parar. Per tant, aquesta obra, tot just ara l'estrenem, però ara s'ha d'explicar i s'ha de fer, s'ha d'anar explicant per tot arreu i, per tant, una miqueta de salut sí que s'hi ha de dedicar. Això, si us he de dir la veritat, el meu equip de la Direcció General em deia quan s'acostava el desembre, que bé, s'acaba l'any Fabra, començarem a respirar una mica. I ara diuen, no s'ha acabat l'any Fabra, tenim tota la resta i l'any Fabra continua. Per tant, continuem. Jo crec que hem de continuar treballant perquè la llengua ho mereix, perquè Fabra ho mereix i perquè ens cal, simplement, perquè no estem en la posició que encara voldríem estar. Aquí, en les fotografies, quan us hi passegeu, veureu, i també s'hi esmenta molt el seu pas per Badalona, en el centenari que es va celebrar a Badalona, Pere IV li va escriure uns versos que jo crec també que fan pensar en això que t'ho has dit, doncs la música us sona, a mi la música també em sona, i diu, en un país segur que els coneixeu, però jo crec que està bé que el llegim en un dia que presentem una obra tan completa com aquesta. En un país que renaixia, tot fent via, emprengué sol la gran comesa mal compresa i a un desmanec ja vell de segles donar regles. I sempre ho feu amb un somriure d'home lliure. Les fotos n'hi ha moltes de somriures de Pompeu Fabra. Que el lliure albir d'altri respecta, circumspecta, sent enginyer d'enginy flexible, molt sensible, un pont vestir per la cultura, llengua pura, perquè sabia de convèncer, poder vèncer, dictador amb seny i sense sabre, mestre Fabra. Continuem vestint ponts per vèncer amb seny i sense Fabra, amb la llengua que compartim tossudament, perquè com ell ha recordat, és una frase que a mi m'agrada, tindrem el que nosaltres sabrem guanyar, però, a més, com deia Fabra, si la llengua fallava, fallava tot. Per això no ens podem aturar i encara que hi perdem una mica de salut, continuem. Enhorabona a tots, de veritat, i expliquem encara qui era Fabra i fem anar la llengua per a tot i per a tothom. Gràcies. Gràcies, directora. Jo acabaré només
dues coses que s'han dit, però que redós de la importància del llibre poden haver quedat una mica deixatades. M'agradaria insistir-hi. Per un cantó, la molta feina que ha calgut fer per reunir documents, fotografies, textos, com s'ha vist, no? La quantitat d'arxius que heu visitat, els permisos que heu hagut de donar, la feina de detectius per saber qui era aquell personatge que estava a la fotografia junt amb Mestre Fabra. Per tant, insistim en això, per un cantó. I per un altre, també s'ha dit, i ho comentàvem just abans d'entrar, està molt bé, Fabra s'ho mereix tot, per tant, que l'any Fabra hagi tingut tantes activitats i sigui un èxit, perfecte, però cada any n'hi ha molts d'anys i en tenim molts de personatges il·lustres en tots els àmbits de la llengua, de la història, de la ciència, de la cultura, i a mi m'agradaria que l'esforç, no pas de la Generalitat només, sinó de l'esforç que fa el país, en aquest cas concret, per un any Fabra, el féssim també per, si no tots, la majoria d'aquestes persones de les quals recordem el centenari, els 200 anys, el que sigui, del naixement, de la mort i de l'obra. Per tant, és una cosa que, com a país mediterrani, encara que sempre ens emmirallem en Europa, som una mica deixats respecte als nostres patums, als nostres grans homes i dones, naturalment. Efectivament. I això passa a tots els nivells. Per exemple, amb un nivell més modest, a l'Institut de fa anys preparem unes semblances dels membres de l'Institut, que algunes d'elles doncs, són uns apunts breus, altres són, hi ha molt treball darrere. No? Doncs bé, cada cop ens costa més trobar qui pugui fer la semblança d'alguns dels membres més antics, en part és lògic, perquè aquests membres més antics, que doncs, ja no hi ha ningú que els va conèixer segurament, no? Però és complicat i em penso que ens falta, tenim assagistes, tenim poetes, tenim dramaturgs, però tenim molt pocs biògrafs a la nostra literatura i els pocs que tenim són molt bons, però són pocs. De manera que l'altra cosa que m'agradaria que quedés clar de tot això que s'ha dit és que fem un esforç tots plegats per demandar, ara que s'acosta Sant Jordi, que espero que el llibre es vengui molt bé, per demandar més biografies dels nostres homenots i les nostres donasses. Moltes gràcies.